La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, i el conseller d'Esports, Vicent Marçà, han presidit la gala d'entrega dels primers premis a l'esport inclusiu Passa la Bola, que visibilitzen la connexió entre l'esport i una societat amb valors inclusius. Els trofeus, igual que els premis, són el fruit del treball i de l'esforç de persones que ens demostren cada dia les enormes capacitats que tenen. Capacitats que moltes voltes queden ocultes, perquè els nostres ulls selectius veuen la superfície de les persones i no la seva essència. I per això pensaron en diferents premis on aquests valors que se destacan sean diversos. La igualtat de gènere, la igualtat d'oportunitats. Moltes vegades hi ha barreres invisibles que cuesta més de romper. La de poner en valor diferents capacitats, ¿verdad? Vosaltres teniu capacitats que jo no tinc, ho teniu clar, no? Y talentos de muchas y muchos, y también generar un evento colectivo en esa idea de trabajo comunitario, que somos comunidad en la medida que nos miramos a los ojos y tenemos empatía y nos reconocemos, ¿no? Tenían centenars de iniciatives que treballen la inclusió a través de l'esport i que havíem de fer un esforç més gran i que havíem d'intentar arribar encara més lluny. Per això cal seguir arribant, cal seguir treballant per arribar encara més lluny i seguir premiant, com es fa avui, a les persones, a les entitats que estan treballant per la inclusió a través de l'esport. Bueno, el proyecto consiste en recorrer el GR92, que es un sendero que recorre la costa murciana de costa a costa, recorriendo todo el litoral murciano. Lo hemos realizado en 7 etapas y han participado en el proyecto más de 100 personas, de las cuales 30 eran personas con discapacidad intelectual. Juntarse Mejor lo que hace es fomentar la actividad física y el deporte en forma de una cadena de favores. Ayudamos a otras personas a través de retos deportivos a que cumplan esas metas, esos sueños, eso sí, con la condición de que ellos después tienen que volver a ayudar a otra persona. Sobretot és un esport de base, perquè la gent amb capacitats diferents puga fer una activitat física o exercici físic, però molt de base, i el que vulgui pues, després puc anar a fer competició. Som un equip de dones que hem patit càncer i ens hem unit en aquest projecte i anem a remar a la Marina. La nostra modalitat és Dragon Boat i, en fi, hem crescut molt darrerament i aquesta activitat ens reporta molts beneficis. En la gala d'entrega dels premis es va destacar que els guardons són fruit del treball de persones que demostren cada dia les grans capacitats que tenen, tot i que la societat sovint només vega dificultats o adversitats.